abans que finalitzi el programa i li doni pas al meu company Albert Lesan, atenció perquè ens va trucar fa uns dies un telespectador des de Cantoni Gros i ens va dir que ens portaria, que ens donaria una llangonissa, no? Un fuet. Bueno, això és més que un fuet. Això és llangonissa. Això és una llangonissa. I nosaltres vam prendre això com una broma. Era el Manel Colom, d'Embotits Can Colom, de Cantoni Gros, i va dir, escolta, passeu a buscar... Total, que nosaltres no, la veritat, no vam anar. I l'altre dia, doncs, es veu que va tornar a trucar dient que, escolta, que està esperant la llangonissa. Llavors, el Roger, molt amablement, el nostre editor, diu, bueno, aniré i la tinc aquí. Però, escolti'm, quina llangonissa, és que és una cosa increïble. Un entrepà que no te l'acabes, eh? No, això és realment impressionant, eh? Mira, escolta, però que és de veritat, eh? Mira. Això és artesania pura, eh? Artesania pura. Albert, no facis aquesta cara, que aquesta va per als jugadors del Real Madrid. Escolta, moltíssimes gràcies, de veritat, al senyor Manel, de veritat, Manel Colom, d'Embotits Can Colom, i que aquí tenen la fotografia amb la llonganissa que li ha fet el Roger aquest dematí. Doncs, escolti'm, moltes gràcies a aquesta família que sé que deixa de treballar a la SET, que abans no ho feia, per seguir el Catalunya Opina. Mira, per molt plasma, no sé si en el plasma del... A lo millor en el plasma de Rajoy sí, però en aquest nostre no. És veritat, no entra. Moltíssimes gràcies, de veritat, moltes gràcies, perquè, a més... Fa olor de llangonissa, sí senyor. Bueno, escolti, ara que estem ja a punt de sopar, només Sí, faltava això, això és fatal, eh? Això és un producte català, Ramon? Boníssim, boníssim. Aquí fem unes coses boníssimes. Que anava a dir-li, això, ahir, bueno, jo perquè aquestes coses no menjo, no? Però ahir, com se diu això, amb el Madrid, una mica de llangonissa, pa amb tomàquet, i disfrutar com ens anaven fotent un i un altre, diguéssim, i a més ho feia un polaco. Ho feia un polaco. Ja. Home, això del polaco... No parli molt vostè, perquè el Barça el dia davant... Bueno, però ja no me'n recordo d'això. Això va passar. Estem parlant del passat. Això va passar. Jo ja no me'n recordo d'això. Moltes gràcies, Manel, de veritat, li agraeixo molt.